Pues mire, sí que es deberes que la gent es coneix y es coneix prou bé. Porque mire, vostès, es deberes, creen la abogacía, pero también hacen uso de la abogacía. Y algún conseller que gusta en preso la utilizaba para hacer rectificaciones en mitjans de comunicación. Y será su catadura moral. Y será su catadura moral. Y mire, hablando del sistema, vostès, como el sistema no s'agradava y no s'agradava que es controlar los abogados de la Generalitat ni la intervención, vostès creaven conselleries paral·leles, contratant empreses, a ficar amiguets, coneguts, a tota la gent del Partit Popular, ahí es col·locaven, sí, sí, está ahí, tenia documentació. Conselleries que estaven duplicades en la seva funcionalitat. Empreses totalment opaques. Estem mirant-ho, no estem mirant tots els contractes. Señorías, señor, escoltem l'orador i per favor que no n'hi hagin de... Sí, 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 efectivament, jo demane silenci i respecte per a l'orador, era l'orador que està en l'ús de la paraula. Senyor García, li descontaré el temps. Vostès mantenien empreses totalment opaques i ara van apareixent tots aquests pufos de centenars de milions d'euros que va tocar pagar a la societat valenciana. I això és el sistema que vostès tenien creat. I vostè venen avui a donar lliçons així de moralitat, d'independència, de coses que es tenen que rectificar. Mire, la consellera en un exercici de responsabilitat, als 3 dies, mire que vostès, per rectificar alguna cosa, han dit que anar fins al Tribunal Constitucional, perquè facilitarin informació. Als 3 dies, la consellera va sentar-se en tots els advocats i els interventors i van quedar, en aquest cas, satisfets de les explicacions. Per què? Perquè n'hi ha responsabilitat. I hem passat així d'una política de la por que vostès aplicaven en l'anterior legislatura a tot el personal, i en aquest cas el del topo del Palau és una mostra de com vostès aplicaven aquesta repressió interna i externa a el que se fa actualment, que n'hi ha transparència, que fins i tot per un ramet de flors la intervenció intervé i ho fiscalitza, no com vostès abans que n'hi ha milions i milions que ara ens toca tornar a la Unió Europea i milions que s'han de pagar perquè vostès feien contractes ruïnosos i no se fiscalitzaven. Per què? Perquè vostès ni es passaven per l'abogacia. I això era el problema, que vostès creaven una administració paral·lela per al seu interès. I avui en dia estem treballant per a l'interès general dels valencians. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor García.